Què farem aquesta tarda? Jo he quedat amb les meves amigues, com cada divendres. Joder, tia. Jo em ve de gust estar els dos a soles. A més, prefereixes quedar amb elles que amb mi? Sí, les teves amigues són una mica plastes. I la Marta aquella és molt pesada. Quan arriba a casa, truca a les seves amigues i els diu que ja quedaran un altre dia. La Sara s'allunya de les seves amistats. Qui t'envia tants missatges? Va, dona'm. No m'agrada que estiguis sempre amb les tonteries d'Insta. I que ets la meva nòvia, no necessites parlar amb altres tios. Jo de tu borraria els contactes. No, Pol, són amics. Doncs si són amics, deixa'm veure totes les xorrades que t'envien. Jo no tinc res a amagar. A part, només t'estimo a tu. Davant d'ell, esborra els contactes dels seus amics i li passa les contrasenyes. La Sara perd la intimitat del seu mòbil i de les seves xarxes socials. Ostres, Sara. Queda't amb mi. M'he barallat amb el meu pare i estic fatal. Pol, avui tenim massa general. He d'anar. Sisplau, només avui. Et necessito. És que faria anar malament a tothom. Jo ho faria per tu. Aquell dia no va ballet, ni els següents. Acaba deixant-ho. La Sara abandona les seves aficions. Em ve de gust fer-me metges californianes. Però què dius? Si són una hortarada. Doncs a mi m'agraden. Doncs a mi no. A més, segur que et queden fatal. No entenc per què vas amb aquests tops tan escotats. Tots els meus amics et miren. Sembla que vagis provocant. Tapa't una mica, no? Renuncia a fer-se les metges i deixa de portar la roba que li agrada. La Sara canvia la seva imatge i la seva forma de vestir. Tia! Tia! Que guapes! Com esteu? Molt bé, tu? Molt bé. Tia, que has deixat ballet? Bueno, sí, és que ara ja no... Estava molt ocupada i no podia. És que t'hem enviat missatges i no ens has contestat ni res. Ja, sí. Perquè ara deixo el mòbil a casa i bueno, he vingut amb el Pol. Ah. Bueno, espereu. Pol, què et passa, algú? No vens a saludar? Joder, Sara, però és que si sembleu idiotes. No suporto quan les ties feu això. Sou unes cries. Va. La pròxima vegada que veu a les seves amigues, les saluda de forma continguda. La Sara canvia la seva manera de ser. Sarita, saps que em ve molt de gust? Ostres, Pol, no ho he fet mai. No sé. Va, tia. Que ja portem 4 mesos. Les parelles fan això, com porten tant temps? És que avui no em ve de gust. Tia, sóc jo. Que no m'estimes? Accedeix al que li demana el Pol, malgrat no vol fer-ho. La Sara manté relacions sexuals no desitjades. No m'ha agradat el que m'has fet. T'havia dit que no. M'has fet mal. Has estat un bruto. No m'ha agradat.
No vull continuar així. No ha pogut triar i li ha fet mal. La Sara ha patit una agressió sexual de la seva parella. La violència masclista comença als primers graons. Detectem-la. Reaccionem.